A mi la il·lustració m'encanta perquè plasma molt clarament el que jo intento explicar en el llibre, perquè el conte, ell ara explicarà de què va, està dins d'un escenari molt concret, que l'escenari és la Marchal. I a més, aquesta cara que li posa li dona un to subjectiu de la manera en com el protagonista veu la Marchal. M'encanta el dibuix. A mi el text m'ha agradat molt. Aleshores l'escenari és la Marchal de Sueca i sobretot el poble de Sueca, on analitza molt bé la forma, diguem, rural de muntar-se la societat suecana i també fa una narració des d'un punt de vista històric on el lector després se porta una sorpresa de que un cas gros i esgarrifador l'arribarà un moment donat. Aleshores se desenvolupa en un final verdaderament sorprenent. Us recomano que el llegiu.